Enguany l'Hotel Xurín de Cardedeu celebra el seu 70 aniversari. L'any 1945 la família Clavella es va instal·lar a la fonda situada al costat de l'estació de trens. Originàriament el negoci era una pensió que anys més tard i en motiu de les Olimpiades a Barcelona va aconseguir la seva primera estrella. Melcior Clavell és la segona generació que ha passat per la direcció de l'hotel. A dia d'avui ha aconseguit mantenir el negoci familiar, superant la crisi econòmica gràcies en gran part als ingressos que els proporciona el restaurant. El restaurant, bàsicament, ara és el que ens aporta més diners. L'hotel, a Cardedeu, és un lloc difícil per tindre un hotel de 3 estrelles, però bueno, l'ocupació ara ha tornat a pujar i ha baixat molt per la crisi, i després també ens trobem que en la zona del Vallès s'han obert molts hotels de preu molt baix, o sigui, preus de batalla, de low cost, no? Llavors nosaltres ens hem tingut d'emboldar, lògicament, amb els preus d'ells. I el restaurant, gràcies a Déu, funciona molt bé, ens hem especialitat en arrossos, i això ens tenen molt coneguts a tot arreu de Catalunya. A finals d'estiu la família celebrarà l'aniversari de l'hotel amb un convit en agraïment als clients per tots els anys de fidelitat.